Per poder accedir a serveis de Google dins de l'aula, l'únic que hauràs de fer és prémer l'enllaç. Si és la primera vegada que accedeixes a les eines de Google amb el compte de la UOC, el primer que et demanarà és que acceptis termes i condicions. Pots llegir-lo tot amb calma, després omple la casella amb el codi de la imatge. Una vegada hagis fet aquests passos, ja podràs accedir a totes les eines de Google amb el teu correu UOC. Si en algun moment et surt aquest missatge, quan accedeixis a dins de Google Apps a partir de l'aula, serà perquè tens obert un altre compte de Gmail. El que hauràs de fer en aquest cas és prémer Iniciar sesión con otra cuenta i després prémer Inicia sesión en Fundación per a la Universitat Oberta de Catalunya.